el nostre planeta. Te'n recordes, Wau? Me'n recordo perfectament. Que allà no hi havia ni pa ni pernil. És que, Wau, mira que... Au, va! Mira, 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 que miris el cel, Wau! Oh. Un estel fugaz! Wow. Corre, demana un desig. Un desig? El que tu vulguis, afanya't. Vinga, un desig. Vull... Oh! Un entrepà de pernil! Què? De debò? Un entrepà de pernil? Exactament com aquest. Però quina mena de desig és aquest, Wau? Un que s'ha fet realitat. A veure, Wau, de veritat que de tot el que pots demanar, qualsevol cosa de l'univers universal, només vols un simple entrepà de pernil? Bé, tens raó, potser no. En vull dos. Sí, és clar. I per què no 30? Uau, és clar, 30 encara millor. Escolta, Wau, sí. Un desig ha de ser alguna cosa que vols molt, però molt, molt, sense límits, al màxim. Wau, has de desitjar en gran. Desitjo! Ei! He dit en gran, no fort. Segons els meus càlculs astronòmics, demà a la nit hi tornarà a haver una pluja d'estels. I aquesta vegada estaràs preparat. Demanaràs un bon desig. Sabràs el que vols de veritat. Uau! Sí! Un bon desig! El que vull de veritat és... El que... Però que... Què vull? Ai... Jo sé que semblem diferents, però si sóc a l'o baixet o el més fort o potser el més fluix de tots. No em fa millor ni pitjor, que tenim molt més en comú del que veuen els ulls i en el fons tenim el mateix motor. El que compta és dins el cor. Ai, el meu desig no s'ha complert. Ni el meu! El meu tampoc! Quina estafa d'estel! Per cert, què heu demanat vosaltres? Que sigui Nadal! I tu, Beb? Que sigui l'estiu. Beb, però com se t'ha acut demanar just el contrari que nosaltres? No veus que així els nostres desitjos s'anul·len mútuament? Els desitjos s'anul·len? Esclar, soca! El Nadal contra l'estiu ens quedem on som, al mig de l'any, que no passa res divertit! Oh, ja... Però com ho havia de saber jo, el que demanaríeu vosaltres? A aquestes altures ja ho hauries de saber, home! Sempre al revés que tu! Això és veritat. Doncs fes el favor de pensar una mica més quan demanis el pròxim desig, Beb! D'acord. Fes el favor, Beb! D'acord, d'acord, d'acord. I si és de fuet? De sobrassada? Potser podria ser d'aquells de tres pisos. Ho veieu, el que us deia? Sí. Un desastre absolut. Ei, que no és tan fàcil saber el que vols, eh? Que no? I tant que ho és, home. Una illa deserta, paradisíaca, enmig de l'oceà, tranquil·la, sense ningú, totalment solitària. Quin pol! Tot el dia sol! Jo sempre vull estar amb algú! Ja ho tinc! Tenir de tot! Tot el que necessites i, sobretot, tot el que no necessites!
unes ulleres de realitat augmentada i unes de realitat reduïda, un rellotge intel·ligent, una càmera connectada, uns auriculars sense fils, un... Uau! Quantes coses! Però només de pensar que cadascuna d'aquestes coses té el seu llibre d'instruccions... Potser el que voldries és preguntar-ho tot i que t'ho responguessin tot? Per 10 punts! Quin planeta tenim més a prop? Quin dia venen els reis? Quantes potes té una aranya? Qui va inventar els mòbils? Qui... És que jo només em faig una pregunta. Qui vol jugar amb mi? I la resposta ja la sé. Uau, hem fracassat. Ja és de nit, està a punt de començar la pluja d'estels i no hem descobert quin és el teu desig. De debò, que encara no saps què vols, uau. Oh, mireu, mireu, ja passa! Desitjo! Almenys que sigui de partit del bon. Dos guaus? Oi, us prometo que he fet exactament el que m'heu dit. Demanar el mateix que vosaltres, que sigui Nadal. Dimoni de bé. És que no n'encertes ni una. Per què? Què heu demanat vosaltres? Hem demanat el contrari del que tu desitgessis. Oh? Ja t'ho hem dit, Beb. Sempre al revés que tu. Ah, esclar. I al revés del Nadal és l'estiu, oi? Adéu als torrons. I adéu als reis. I a fer cagar el tio. Ei, però tenim el flotador! Oi? Un uau! I un altre uau! Uau! Has desitjat un altre, tu? Uau! Exacte! Així sempre tindré algú que voldrà jugar amb mi! Que no suporta llegir els llibres d'instruccions! Però això és... Ostres, quan serà la pròxima pluja d'estels, Espera't, que calculo els moviments meteòrics similars... Papanya, que he de demanar un desig molt i molt important. O potser són dos.